Els ensenyaments d'art i creació de l'Escola de la Dona ofereixen formació per desenvolupar i fomentar la creació en una gran diversitat de llenguatges visuals. Dibuix i pintura, amb una formació per desenvolupar les tècniques principals del dibuix i la pintura, obrir-se al món de l'art i utilitzar la reflexió del procés creatiu propi com a font d'aprenentatge. Il·lustració, on l'alumne assoleix un estil propi a partir d'un procés formatiu bàsic i complet que li proporciona recursos, tant teòrics com tècnics, per a la projecció i desenvolupament al món professional. Gravat i estampació, on s'aprenen tècniques com la serigrafia i el relleu o diferents procediments de texturització i color sobre un suport tèxtil. Arts tèxtils, que ens acosten al món del tapís, les puntes, els brodats i el feltre, amb la formació tècnica com a eina per al desenvolupament de la creativitat i la recerca de nous usos i formes d'expressió alternatives als materials clàssics. Imatge, fotografia i audiovisuals, que ofereixen formació per dotar de significació a les possibilitats tècniques de la càmera i comprendre el llenguatge fotogràfic. Interacció del cos en l'espai, que proposa acompanyar el procés d'aprenentatge des d'una vessant més àmplia i holística, partint de l'experiència sensorial, personal i compartida. Cartró pedra, on es sensibilitza el fet estètic a través del coneixement de la tècnica, els motlles, la forma i el volum. Gaudeixo de la pintura i gaudeixo del dibuix. L'Escola de la Dona em va ajudar molt a professionalitzar-me dins el món de la il·lustració. Perquè fem coses originals, divertides, que ens desbaroten una mica la manera limitada i pròpia de cadascú. Nosaltres tenim la llibertat de crear una oferta educativa nova any rere any. Això és un luxe. Un per un, doncs, que cadascú tregui el millor, és el que es treballa. La veritat és que és bonic. Són dues tardes a la setmana molt maques.